Hola a tots i totes, soc la Marina i avui parlarem sobre la por a parlar en públic, en concret a les exposicions orals. Crec que tots tenim aquesta sensació d'ansietat i nerviosisme quan hem de presentar un tema davant d'una multitud. Tanmateix, no hem de preocupar-nos perquè això és completament normal. Ara us donaré alguns consells per evitar aquesta por irracional i poder exposar tot el que t'has preparat sense cap problema. Comencem! Pas 1. Preparar-te a la presentació. Aquest és una mica obvi, però és el més important. El primer pas per tenir seguretat davant d'un munt de persones és saber el que diràs i planejar com serà l'exposició. Si ho tens tot preparat i no improvises o t'inventes coses sobre la marxa, la teva exposició semblarà més professional i no hi haurà necessitat d'estar nerviós o nerviosa. Pas 2. Practicar-la. Bé, aquest és força simple. El que acabes de preparar, amb delicadesa i atenció, has de practicar-ho moltes vegades fins que al final et surti sol. Això et donarà seguretat a la tarima i a l'hora de la veritat només ho hauràs de fer com ho has repetit 50 vegades a casa teva. Els consells que acabo d'explicar s'han d'aplicar abans de presentar. Però què podem fer durant la presentació per evitar o amagar els nervis? Pas 3. Controlar la respiració. Abans de sortir a parlar, mentalitza't i respira profundament. Pots controlar les teves pulsacions controlant la teva respiració. Normalment, quan ens posem nerviosos, comencem a respirar ràpidament. Això pot ser un problema, perquè les nostres pulsacions augmenten i alimenten els nostres nervis. Fins i tot ens pot tremolar la veu. Tu no pensis en res, només respira pel nas i exhala per la boca. Pas 4. Gestos. Per últim, hem de controlar els nostres gestos, ja que són una projecció del que diem i reflecteixen com ens sentim. Controla les teves mans, expressa't amb elles. I si no saps on posar-les, aquí et dono alguns trucs. Pots agafar un bòlic perquè les teves mans no estiguin buides i així puguis fer alguna cosa amb elles, que no és el que estic fent jo ara. Si portes guió, també pots jugar amb aquest, però et recomano que agafis un munt de papers, ja que així no es notarà que tremoles. Tristament, aquí s'acaben els meus consells. Espero que hagin estat de molta ajuda. I recordeu, no hi ha cap raó per posar-se nerviós en una exposició, ja que els espectadors també són persones com vosaltres. No tingueu por i endavant, que vosaltres podeu. Adeu!